L'any passat, quan vam vindre ací a passar el dia, vam vindre per la Via Verda i sí que és mateixa, vam començar a veure que estava, doncs, hi havia molts papers i molta brossa per ahí i vam proposar a ells mateixa de dir, i per què no la tegem nosaltres? Doncs nosaltres, com anem sempre endavant, doncs en un any han fet una eixida per netejar la Via Verda, perquè la gent es prenga consciència i primer que res els xiquets, perquè de veritat que avui han après moltíssim fent aquesta neteja. Bueno, durant el recorregut els xiquets han anat parant a gent, perquè en principi aquesta activitat es va obrir a tot el coll, però ja hem vist que l'ajuda no ha vingut. I els xiquets durant tot el camí han anat preguntant-li a la gent que si volia participar, tots s'han excusat, algun que altre ha sigut un mal parlat, molt sap greu, perquè evidentment la Via Verda és de tots i tots devem de cuidar-la, no sols els xiquets de les escoles. Hem arreplegat més o menys sobre 15 bolses i la veritat és que brossa de tot tipus, no? Que és el que estàvem dient ara als xiquets, si no la repleguem vosaltres, qui la replega? Entonces, pues es conscienciar un poquitiu també i ser segur que aquests que veu ahí darrere, que ara estan ja esmorzant, quasi dinant, conscienciaran a molta gent perquè han vist el que han arreplegat. Se ho han passat molt bé, perquè m'han encontrat persones, menys mal que m'han encontrat persones de tot tipus, uns, la veritat, que mal educats, però altres que sí que es feia molta gràcia. Ai, doncs mira, avui no puc, però demà si voleu, o que tenen les ganes... I ells anaven, de veritat, que anaven arreplegant, però no feia falta que els diguem res. Ells veien, puc anar, i anaven cap ací, cap allà, puc anar a aquella... És que és plàstic, i el plàstic se contamina. I ells mateixa, una iniciativa molt bona, la veritat és que han passat un matí molt bo, molt bo. I la veritat és que fa no res que vam donar el medi ambient en socials sí. I la veritat és que estan superconscienciats en que el medi ambient ha d'estar net perquè el planeta és d'ells. Había mucha basura, tenías que irte a un lado. ¿Puedo ayudar? Y recoger todo. ¿Añadir cosas? Claro, Kike. Pues por la carretera hemos encontrado mucha basura y por lástima cuando se le acaban las bolsas, pues hemos tenido que seguir caminando ya. Pero creo que hemos ayudado bastante al coche.